Aquesta gespa és una gespa que diuen grama americana i fa molts anys que és aquí plantada. De fet, s'ha anat mantinguent, se li treuen tota la part seca cada X anys i s'ha mantingut realment increïble, perquè com podeu veure es manté com una alfombra i és magnífica perquè la sensació que tens quan la trepitges és de suavitat, és una grama molt, molt, molt maca. Se mantiene bastante bien, necesita agua cada día. La voy cortando 3 veces al mes y en principio sí va bien.